Imaginem que aquest riu és una artèria que porta la sang a tots els racons del cervell. Així com la vegetació necessita aigua per viure, al cervell li fa falta estar ben regat. Qualsevol anomalia d'aquest reg pot perjudicar-lo. Un ictus és una alteració brusca i greu de la circulació de la sang en el cervell. N'hi ha de dos tipus. Quan s'obstrueix una artèria, es redueix la quantitat de sang que arriba a una zona determinada del cervell. Aquest fenomen s'anomena infart. Un altre tipus d'ictus és l'hemorràgia cerebral. En aquest cas, el vas sanguini es trenca, la sang vessa i es produeix la lesió cerebral. A l'Hospital del Mar de Barcelona, un equip de profesionals especialitzats atén els pacients d'ictus. Los pacientes habitualmente llegan a través del 061 o por su propio pie o incluso a través del médico de cabecera. Llegan al hospital, están en el servicio de urgencias y los valora inicialmente el neurólogo si hay la sospecha de que tienen síntomas derivados de un ictus. Una vez que se confirma que puede ser un accidente vascular cerebral, se trasladan a la unidad de ictus, que es una unidad especial que tenemos en la sala de neurología, especializada para atender a este tipo de pacientes, donde se hace el resto de exploraciones y el paciente permanece 2 o 3 días durante la fase inicial de la enfermedad. Bon dia, Joana. Una actuació ràpida pot ser clau en un ictus. Amb una atenció adequada, els ictus més lleus poden requerir només uns dies d'hospitalització. En altres casos, farà falta anar a un servei de rehabilitació com el de l'Hospital de l'Esperança. Ingressem aproximadament uns 150 ictus a l'any a llits propis del servei de rehabilitació. Dels pacients que inicialment, en els primers dies, no caminen, per entendre'ns, 2/3 d'aquests pacients arribaran a caminar amb algun grau de dificultat. Per tant, hi ha una important feina a fer. Heu caminat avui? Sí, avui encara no hem començat a caminar, però ja va amb un bastó. La rehabilitació, de fet, un dels principis bàsics és que la faci un equip multidisciplinar de professionals. El metge coordina aquests professionals, però cada un d'ells tenen la seva importància, des del fisioterapeuta, com estem veient, que treballa els problemes de funció motora, caminar, l'equilibri, el terapeuta ocupacional, que seria el que treballaria els dèficits en les activitats de vida diària per vestir-se, per menjar, el logopeda quan hi ha problemes de comunicació, quan hi ha problemes de llenguatge, i sense oblidar l'equip d'infermeria, que té una importància i un protagonisme en el període d'hospitalització absolutament indiscutible. I en tots els casos, el que també de manera sistemàtica fem és una avaluació neuropsicològica per detectar els problemes psicològics, ja siguin anímics o siguin problemes cognitius, i posar-los tractament en fase inicial. Ja està tot? Durant el període d'hospitalització, tant el personal auxiliar com el d'infermeria treballen per assistir al pacient, però sobretot motivant-lo, reforçant els seus propis recursos. El paper que fem nosaltres és integrar i potenciar al màxim la capacitat que té la persona per assolir les seves activitats de la vida diària. Potenciar el vestiment, potenciar que s'obrin les pastilles, que, bueno, el mínim que poden fer, intentar que els treballin al màxim. La nostra feina, en principi, és intentar recuperar les capacitats motores del pacient, l'equilibri, la coordinació, la marxa, i reintegrar-lo, per intentar reintegrar-lo a la seva vida normal. I llavors treballem una sèrie de paràmetres, les extremitats efectes, i sobretot l'equilibri i la marxa per nosaltres és el més important. Cogemos un cono y lo pasamos a la derecha. El que fem és reeducar una miqueta les activitats de la vida diària, que moltes vegades es veuen afectades. I per un altre cantó també veiem a la família i els orientem una miqueta sobre alguna adaptació, alguna ajuda tècnica que sigui adequada per al pacient, perquè tingui més autonomia i més seguretat a casa quan torni. Aquí el gato y lo coges. Espera. Vale. ¿Cuál vas a poner con este? El trabajo de la logopeda consiste en mejorar la comunicación de los pacientes, tanto sean pacientes que tienen alterada la comprensión como la expresión. La expresión la pueden tener alterada
por múltiples motivos, o bien porque no pueden expresar verbalmente lo que sienten o que no pueden demostrar lo que saben. I dintre d'aquest equip considerem que un paper molt important el tenen el propi pacient i el cuidador. De fet, la qualitat de vida del pacient, a la llarga, dependrà en gran mesura de com estigui el cuidador. Estoy aprendiendo a acogerle de una forma que antes no sabía, moverle y hacer ciertas cosas. Que le hablemos, me ha dicho la logopeda, para que él siga mucho y él, en vez de que nos hable por señas, que al principio lo hablaba todo por señas, pues que no lo hable, que las cosas no las pida y no nos las pida por senyes. I familiar de tota la situació que tenim a casa. L'hospital també disposa d'una treballadora social que informa de tots els recursos privats o públics de què disposen els malalts. Els pacients d'ictus estan ingressats una mitjana de 3 setmanes. Un cop l'equip de professionals creu que el pacient i els seus cuidadors ja estan preparats per l'alta hospitalària, comença una altra etapa, el retorn a casa. El Valentín és advocat, però ara no pot exercir la seva professió. Viu amb la seva dona, la Lídia. L'Anna també va tenir un ictus fa 17 anys i viu amb el seu marit. Al principio, mentalizarte, y eso es fundamental, que uno piense, oye, no puedo andar, no puedo hacer nada con la mano derecha, echas de menos lo que es la memoria, esa memoria reciente que sabes que falla, y entonces dices, bueno, hay que seguir adelante. Després de sortir de l'hospital, cada dia anar a recuperació. Va agafar l'hivern, dies de pluja, aquí a casa s'hi estava molt bé, no en tenia ganes, però ànimos. Si no me animaba yo, el meu marit, vinga, que hem d'anar. Siempre tiene un sentido de superación muy importante. Entonces, para la persona que está al lado, es muchísimo más fácil llevarlo. Cuando terminamos de comer, coge, se levanta, no todos los días, pero hay días que coge y me lleva los platos a la cocina. No sé cómo lo hace, porque no lo he visto nunca, pero hasta los frega. Mica en mica vaig anar fent. Un dia vaig pelar una patata, va quedar més patata a la pell que la patata. Bueno, doncs el segon dia ja va ser més modoseta i ara ja ho faig tot. Suena el despertador por la mañana, te levantas, te aseas. Lo primero que hago es empezar a hacer los ejercicios durante 1 hora o hora y media. Y después es una actividad ya normal, es decir, bueno, pues voy a salir a pasear o voy a ir a dar una vuelta. El primer dia caminava 10 minuts, a la setmana següent 20, després mitja hora, i ara ja faig unes caminades, quasi, si pogués, hasta pujar una muntanya, però això encara no. A mi una psicòloga em va dir que, sobretot, i ho aconsello a tothom, diu mai que el marit, un fill, una amiga, un familiar et digui escolta, i si anéssim a passejar una mica? Diu, no els hi diguis mai que no. I això és veritat, Perquè si un dia dius que no, a l'endemà tens menys ganes. Hoy en día puedo pensar que voy a mover un alfil y sé automáticamente y con rapidez que después voy a mover este peón o aquella torre o aquel otro alfil. Entonces eso me ha dado a entender que esa concentración pues ha vuelto. Jo he posat, reconec, però m'han ajudat molt, Però el principal crec que ha de ser un, que és el que l'afecta, doncs. L'ictus ataca per sorpresa i planteja una nova vida pel pacient i la seva família en qüestió de dies. Les limitacions poden ser irreversibles. Tot i així, una bona actitud del pacient, un entorn social i familiar adequat i una correcta rehabilitació poden donar una qualitat de vida que en un principi no semblava possible.